moltes gràcies a totes i a tots per, en molts casos, tornar, en alguns vindre per primera vegada ací a la Societat Coral Micalet i a l'espai de poesia i oralitat que fem l'últim dimarts de cada mes. Hem començat ara una nova temporada, una nova fase, ja que es diu a la llengua de València. I abans, com a diferència amb altres recitals, vull recordar els noms de tots els poetes a la memòria que hem tingut fins ara. Començarem amb Ausiàs Marc, després tinguérem a Maria Benito, Àngel Guimerà, Carmelina Sánchez Cutillas, Ovidi Montllor, Montse Enfruns, Francesc Almeda, Joana Raspall, Lluís Alpera, Maria Mercè Marçal, Ibn Cadafa, Carles Salvador, Sílvia Townsend, Victòria Peña i Caterina Albert. I en primer lloc vull demanar un aplaudiment per a tots ells. Abans de res vaig a dir el que tots els que coneixen a Salvador Papasseit estan pensant. Ja un poc també per a trencar el xip. Res no és mesquí. Ni cap hora és sisada, ni és fosca l'aventura de la nit, i la rosada és clara, que el sol surt i s'ho hi pren i té delit del bany, que s'emmiralla al llit de tota cosa feta. Res no és mesquí. I tot ric com el vi, la galta colrada i l'onada del mar sempre riu, primavera d'hivern, primavera d'estiu. Tot és primavera, i tota fulla, verda eternament. Res no és mesquí, perquè els dies no passen, i no arriba la mort ni si l'heu demanada, i si l'heu demanada ho dissimula un clot, perquè per tornar a néixer necessiteu morir. I no som mai un plor, sinó un somriure fi, que es dispersa com gris de taronja. Res no és mesquí, perquè la cançó canta en cada bri de cosa. Avui, demà i ahir s'esfullarà una rosa i a la verge més jove li vindrà el pit. Salvador Papasseit és el poeta convidat a la memòria d'aquest mes de setembre. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, pot ser, i heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna del vespre. I la noia que porta la llet, que té un capret lleuger i d'un davantalet, amb unes voreres fetes de puntetes de coixí i una rialla fresca. I encara aquell bailet em cridarà al diari i qui puja al tramvia i els baixa tot corrent. I el carter que s'hi passa i no em deixa cap lletra i m'angoixa perquè no és el secret dels altres que porta. I també l'aeroplà que em fa aixecar el cap, el mateix que em cridés amb una veu d'un terrat. I les dones del barri, matineres, qui travessen de pressa en direcció al mercat amb sengles i cistelles grocs. I retornen, que s'obreixen les cols, i a vegades la carn i d'un altres ciretes vermelles. I després la droguer que treu la torradora de cafè i comença a rodar la maneta i qui crida les noies i els hi diu «Ja ho té tot?» I les noies somriuen amb un somriure clar, que és el baume que surt de l'esfera que el volta. I tota la quitxalla del veïnat qui mourà tanta fressa perquè serà dijous i no anirà a l'escola. I els cavalls assenyats i els carreteres dormits sota la vela en punxa que dansen el seguit de les roderes. I el vi que tants dies no he begut i el pa posat a la taula i l'escudella rosa fumejant. I vosaltres, amics, perquè em vindreu a veure i ens mirarem feliços. Tot això m'espera si m'aixeco demà. Si no em puc aixecar mai més, heus aquí el que m'espera. Vosaltres restareu per veure el bo que és tot, i la vida, i la mort. I us deixo amb l'important ací, que són els seus versos. Ramon Guilló. Casa d'acollida.
Aquesta és la casa dels poemes orfes. No tenien família, no sabien on viure. La seva nit era un castell sense portes ni finestres i tan sols tenien una llar de foc on assecar els calcetins mullats. Anaven d'ací cap allà, erràtics, amb una bruixola de butxaca que sempre es portava a un atzucat. Ells, que l'amor d'un vers havia fet possible la seva naixença, a la recerca de les pàgines d'un llibre que es comprenguera i acollera. Un dia, un volum semblava donar-los la benvinguda i de sobte, sense previ avís, encara que disfressat d'un profund pensament, al fred d'un carrer sense fulls es llançava. Un altre dia, l'aventura d'altres versos es cantava un arpegi d'esperança. Però un dia rere un altre, el seu somni s'esvaïa com fum que fugia dels espais tancats. Aquesta, però, és la seva casa d'acollida. Així trobaran el sol si trauen el cap entre la sutja de fumeral i menjaran de calent i veuran bon vi de la terra i seuran en una taula de fusta antiga però d'hivernís ben fresc i xerraran de tot, distretament, de com li ha anat el vers tercer del segon poema, si encara està malalta de febres la seva petita síl·laba estimada, o si és cert que s'entén, aquella jove sinalefa, amb aquell hiatus vellat, i cuidaran, amb certa devoció, del reduït roser del jardí que aquesta casa envolta. Així viuran en companyia enmig d'una perfecta solitud. La meua terra, qui ens vol, com l'escuma de la mort, com l'avió que bruscament ha trencat la frontera del sol, com les espelmes extingides d'una música muda. Qui ens vol com els ulls esmolats de la tristesa, com el remolí de l'odi que salvatge regolfa per les clavegueres, com un vòmit de silencis, com si totes les deus de l'aigua polsin fórem lenta asfíxia, amar núvol de pluja lliure, cel clos. Qui desitja viure sense ales en els llavis, sense el llamp del cos en la tempesta, sense cap color per a cap somni, qui ens vol desert, àrida planúria, sorra movilissa. La meua terra és una foguera encesa, un cri de foc baixant de les muntanyes, un riu de gel fonent-se en la primavera del tacte, un fred que desperta les carícies, una collita fèrtil. És un sol que llaura d'alegria, si sap de l'infern i de l'abec més fondo, només desitja l'arrel del raïm i la taronja, l'espurna lacrimera d'un cavall a tota brida, la pau encara fosca, per les nits deshabitades, per les valls remotes que el sol ignora, entre els fars de la vigília, pels ponts corcats de la fusta, en l'arbre que tot bosc estima. La meua terra és una empremta ferida, gravada a la pedra, una set que se sap lliure. Estrany, si llegira tal qual no l'explicara no seria estrany, però quan el presentia el premi al professor Manani l'explicació no estava, com fisca el llibre estarà. Taronja florida. El temps és un trineu lliscant per un llac de vidre, transparent com una llàgrima antiga, com cel que s'obri en un esbart d'ones blanques, tan pur com els murs higiènics d'un passadís d'hospital, tan net com llençol fresc, com el fred del mes de febrer. El temps és un falcó pelegrí que el desig ens rapinya, un tauró trist solcant les platges de l'estiu, un punyal esmolat pel foc que en la nit s'endelleja, un sol que en la neu es desfà, una empremta imperceptible que lentament ens trepana, l'ombra
d'un fum que fuig, aquesta taronja florida. Tren, a Jaume Pérez Montaner. De sobte, s'ha aturat el tren a la vora d'un cementeri. La vida ara és un calm silenci, una gàrgola que eterna ens mira, com si volgués imitar la mort. I és aleshores que agafa un llibre teu i m'endinse com un narrador feliç dins l'aigua al·lucinada d'un poema. Reprèn el tren, aviat la marxa, esmunyint-se per vies que cremen, com serp que repta per un camí de foc que mai no acaba. Perquè fuig el tren del país de la mort, com fuig l'oasi del desert que l'ofega, com estès versos en la nit que s'apropa són auguri de l'incendi d'un sol sense ombra, un camp de mots fèrtils on collir la fruita més dolça, belles taronges. Amor enciclopèdic, també està en fulles. Com una enciclopèdia, aquest amor tot ho abasta. Esperem que comprenc el món i tinc accés a l'immens saber que la història travessa. Però ja ningú consulta les enciclopèdies i fins i tot la prestigiosa enciclopèdia britànica va deixar d'editar-se en paper l'any 2011. Estimada, tu i jo hem après que la Viquipèdia mai no serà el mateix. Ja la pensa, pot dir el que vulga. Ja el dolor m'amenaça amb horribles carasses. Ja la porta en mi no s'apiade. El cos meu i l'ànima que ensorra i pertoca. Ja sabrà la certesa. Ja roda timba avall pels meus somnis. Ja nia la tristesa als falsos oracles. Ja inundi la notícia a les voreres de casa que la meva ànima i el cos que ensorra i pertoca ja sabran l'alegria. Ja el sostre pot enrunar-se, ja l'aigua quedar-se muda, ja el vent ferir de dol les finestres, que el teu cos i l'ànima que ensorra i pertoca ja sabran buscar-me. Ja la mort voldrà disfressar-se, ja la sang podrà collar-se, ja la llum de l'océ es quedarà sense ales, que la teua ànima i el cos que ens obre i pertoca ja sabran salvar-me. Un plat de llagostins. Recorda un petit bol de caviar, 2 copes de xampany i un plat de llagostins. Poc més. Ah, sí, i l'amor. L'amor que omplia totes les mars de vaixells en flames, trepanant la fosca. Ara només resta un immens desert de cendra i una carcassa inerme de fusta podrida. Ah, sí, i el record d'un petit bol de caviar, 2 copes de xampany i un plat de llagostins. Hospital. Vaig i vinc per carrers ombrívols, fètids de tan grisos. A la mare l'han tret un ramet de petits robís cruels, pedres lluentes de riu. Cansat, amb grosses ulleres, vaig i vinc, amb certa agonia fonda que no sé d'on m'arriba i que no ho podria reconèixer com a meua. Vaig i vinc, i tu no estàs. En la blanca nit de calç només abraça l'espai d'amor que em deixares, un buit com una llàgrima caient de les façanes, una taranyina de plata que tanca les finestres. Hi ha llits pulcres, infermeres agres, ascensors desgastats com el fetge d'aquell home que crida, negat pel dolor,
necessite tant que mai no podré explicar-te-ho. Ara, només puc fugir de tu per fugir del dolor de necessitar-te, del dolor hospitalari de l'absència. Colors. De quin color és aquest mot? És neu. És del color del sexe. Quin color té el sexe? Blanc. I caben totes les línies. Un cos sol és una malla eixorca. El teu cos és un camp fèrtil. De quin color és l'ànima? És porós. Té la veu de l'esponja. Quin color té l'esponja? És vast i cap tot l'horitzó. Un cor sol és un mar desert. El teu cor és una riba poblada. No existeixen els colors, només la seva aparença. No hi ha roig ni verd, ni cap taca vestida de groc. No hi ha negre, sinó l'home l'acaricia. Només hi ha una llum intensa i obstinada. La teua llum és l'àncora del sol en la retina. Poema sense acabar. Quin doi d'aigua a la font, ara que és vespre. I la lluna s'afanya a pujar la carena i ronda el cap, fidel a la serena, perquè a l'amo, capritxós i destre, plau-li besar la mala sota la lluna al vol, en el porxo del barri, de la masia quieta, adormida pels grills, mis senyors de la cleda i dels pins. Quin doi d'aigua a la font, ara que és vespre. I el vent també s'aixoc, i els romanins, només, desperts, s'escolten. Perquè demà al matí puguin parlar d'amors amb les farigoleres fins l'hora de la sesta, que és on reposa el poble, i canten les cigales esguardant la ginesta, i ells agafen el son. Fa poc que va començar pels escenaris de la ciutat de València i va cridar l'atenció de la gent i del públic pel ritme que li fica els poemes. Així que parlàrem i li va agradar la idea de vindre ací, va agafar com un repte, això de vindre ací a recitar poemes en valencià, perquè ella també és valenciana parlant, així que us deixem per allà. Andrea Valls. Em costa. Em fan despertar les ànsies de canviar allò que podria trencar i eixir de la conformitat. Em paralitza pensar que no em crec capaç amb un mar de llàgrimes al cor que no volen mullar el teu entorn. Piles xufulines. Pensar i repensar el que hauries de fer. Ahir ho tenies clar i avui tornes a quedar-te al paper. Pegues altres 1000 voltes, estàs que ni t'aguantes. Saps que és més fàcil del que imagines, però també saps que no sols necessites unes piles alcalines. El mos. Torna a setembre, s'acaba l'agost. El teu cap necessitaria fins a l'octubre per fer el gos. Arribarà novembre i desembre i estic segura de que encara tindràs a la boca el mos de la sensació d'ofegar-te per no prendre decisions. Orelles. Diuen que tenim 2 orelles i una boca per escoltar el doble del que parlem. Jo acostume a tindre 3 orelles i un dit a la boca per callar el que pensem. Vull que sigues feliç eixa estona que altres no sabrien donar-te. Escoltar, se'm dona bé, fins i tot abraçar-te. Faig un gran exercici d'empatia infravalorant l'atenció que jo necessitaria. Estic quasi segura
de que puc eixir sola escrivint un poc de poesia. Molt bé. Joventut en xoc. Hola, estem ací, les joves invisibilitzades que trenquen l'estereotip. No ens agrada acomodar-nos i sabem treballar en equip. Deixa d'apuntar-nos amb el teu prejudici. Fem més coses a la vida que agafar-nos un bici. No tenim cap interès en bufar-nos. De la cultura de l'alcohol lligat a la celebració anem fugint, perquè sabem sanament divertir-nos. No vulguis explicar-nos què és l'esforç. Estudiant mitja vida per un treball precari sense mida ens fan fartar-nos i alçar el puny més fort. Jo participe, m'implique, encara així tinc coses tan assumides que de vegades m'hi repliquen. Contracte de pràctiques, voluntariat, tenir les mateixes actituds que la resta d'empleats. He de buscar baix de les pedres, tindre experiència. No ens ho estan posant fàcil, sabem millor que ningú què és la resiliència. Treballar 24 hores, compartir pis, no tindré clar a qui votar perquè el teu esperit no és sumís. No em val sols elegir cada 4 anys, és precís mostrar al barri el teu compromís. Veure l'emergència, reutilitzar, lluitar per l'educació, abraçar la diversitat. Et dic una cosa, serà gràcies a nosaltres si algun dia va millor el món, però necessitem eixir de la precarietat i de l'atur. Que no se t'oblide, som el present i no sols el futur. Vale, se titula Carmen. Mai uns ulls m'havien mirat com els teus, amb la mirada profunda i damunt de mi els teus peus. M'animes a començar un nou dia i m'acompanyes a relaxar-me en la nit quan jo mai em gitaria. Ets el tacte més suau i el confort d'una nau amb la calma més sincera que expresses amb un miau. Juganera et tornes, a tu no et valen les ordres ni les normes. Amb dents i ungles afilades et defens i les amagues per dir-me estic ací amb les teves abraçades. El títol de la següent se diu No hi havia València. Sí, hi havia a València dos amants com nosaltres, creguent la mentida de la rosa i pensant que mai més trobarien altres. Redolen per terra entre abraçades i besos, es dediquen per xarxes un parell de versos que després, atracades per l'amor romàntic, busquen tornar a reconstruir-se el cor sense tindre forts encara els ossos. A més que nomeni algunes cantants o grups en valencià que m'agraden prou i tenen que veure en el motiu de la poesia i bueno, allà va. Escoltatesa, jazz woman, diluvi, pupil·les roba estesa, motivar-me amb la música m'exalta la bellesa. Mafalda, tribade, tremenda jauria, es pot ballar i lluitar al mateix temps, qui ho diria? Però em quede curta, si sols vaig a la mani i al festival, no tot és cartell en mà per reivindicar. Reclama i construïm espais per tornar a començar. Jo tinc ganes d'educar tota infància que s'esponja per absorbir i netejar aquesta societat que juntes anem a transformar. Em forme, m'informe, així tot enriquestic algo de forme, puc empoderar-me molt i parar-li els peus al masclista de torn, però no avancem. Si pense que estic sola al món, no eres feminista sense sororitat. És necessari deixar de mirar-te el mèrit per aconseguir la equitat, que no igualtat. El feminisme aplicat a cada realitat per cobrir la necessitat.
A mi, així, em queda molta lluita, però què més dona? M'agrada escoltar-te a tu racialitzada eixir del confort de la zona. No ho faig per moda, vull fugir de la roda. Què més dona el teu òrgan sexual si saps que és patir la precarietat com a dona? Ja, no és que em golpegi amb el sostre de vidre, és que tenim les feines menys remunerades que ens deixa el patriarcat. Perquè, no t'enganyes, poder votar i treballar no és tindre les mateixes oportunitats. Hem de fer alguna cosa quan no es recolza el poder de l'Estat. Que si és abús i no violació, que vergonya! Fan malany desenes de manades i sols els importa que alguna no és espanyola. Que exagerada! Estàs de conya. Els feminicidis són emergència mundial i et preocupa els privilegis que et van a llevar? Tranquil, la balança no va canviar. A nosaltres ens han educat en empatia i en competitivitat. Jo no vull canviar el món. Vull adequar-lo a la realitat de l'actualitat. Ja s'ha d'acabar el sistema ficetero patriarcal. Només em queda una cosa per deixar-te clar. La revolució serà feminista o no serà. Es titula Elles. Amb el cor ple i la ment encesa, cride als quatre vents que estime la tendresa de compartir amb la meua gent la humilitat i la grandesa de l'aprenentatge i la seva il·lusió. Això sí és sinònim de bellesa. La primera persona de les dos per ara que estan apuntades al micro és Francesc Montó. Faré un poema curt de Joan Salvat Papasseit que es diu Pregó. Castella la Nova, Castella la Vella, jou i malvestat. Les crostes li surten pel front i les celles, i és soberga en mal. Les crostes li surten pels cims i les planes, i vol dominar. Castella la Nova, Castella la Vella, la mort al costat. Pobles de la Ibèria, i gallecs, i èuscars. Castella la Nova, Castella la Vella. Si ens donem les mans, si ara ens domenyava, ja no hi tornarà. Estar llegint un poema de Records venen del meu poema Els records venen del vent, en homenatge, en dolor per l'horta que ens estan arrasant. Es diu l'horta, com una horta de terra de valencians, horta viva, horta entre tarongerars. Veig l'horta tots els dies quan me'n vaig a treballar. Terra bona, terra roja, de tomàquets encials. No la deixem mai de perdre, perdre per a nosaltres, tots els valencians. Conreem-la i cuidem-la, com arrel d'avantpassats. Ovidi Molló, dedicat a Salvat Papasseit. Salvat Papasseit. N'hi ha una cançó, un poema, que és una cançó, poema sense acabar, que el Víctor també l'ha recitat fa un moment, però a mi m'agrada cantar-lo. És un poema que jo mateix el tinc gravat en un dels meus discos. I aleshores, com un petit homenatge a l'Ovidi i també al Joan Salvat i a tots vosaltres, vaig a cantar-lo. I el vaig a cantar tal com el va fer la composició l'Ovidi Molló. Poema sense acabar. Quin doll d'aigua a la font, ara que és vespre, i la lluna s'afanya a pujar la carena, i ronda el cafideu a la serena, perquè el seu amor capritxós i d'estre plau-li besar l'amada sota la lluna al vol, en el porxo del barri de la masia quieta, adormida pels grills,
adormida pels grills, ni senyors de la cleda i dels pins. Quin doi d'aigua a la font, ara que és vespre, i el vent també s'aixoc, i el vent també s'aixoc, i els romanins només, desperts, escolten, perquè demà al matí puguin parlar d'amors, amb les farigoleres, fins a l'hora de la siesta, que és quan reposa el pou, que és quan reposa el pou, i canten les cigales, esguardant la ginesta, i ells agafen el son, i ells agafen el son. Quin doi d'aigua a la font, ara que és vespre, i la lluna ha assolit les cimes covejades, i l'estrella primera, lluerna dels camins, és perduda entremig les immenses miriades, i als confins de la terra, i als confins de la terra, tots els enamorats es besen i s'estrenyen de l'una a l'altra serra, de l'una a l'altra serra, tots els enamorats es besen i s'estrenyen. Quin doi d'aigua a la font, ara que tot és nou, perquè la lluna és plena, perquè la lluna és plena. Quin doi d'aigua a la font, quin doi d'aigua a la font, ara que tot és nou, perquè la lluna és plena. És un poema que es diu Tornada, de Papasei, serà los que estan ahí. No és una lectura a primera vista, però fa així. Cel i mar, cel i mar, i la costa plomosa de Garraf, el camp i la muntanya com l'abraç de la mar. Qui deixava Castella no hi voldria tornar. El Garcés Montjuïc i el port gonflat de país, atxes de vent rendits a la ciutat, qui té una rambla amb cor, amb flam i amb sang. Un estadi batent per camp de mars, amb llançadors del disc, 1000 sagetes al vent que clamen llibertat. Dóna'm la mà. Dóna'm la mà, que anirem per la riba. Ven a la vora del mar, bategant. Tindrem la vida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Les guàrdies llunyes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran, miraran noves rutes amb l'esguarlet del copsador discret. Dóna'm la mà i arrecera la d'alta sobre el meu pit. I no temis ningú. I les palmeres ens donaran ombra i les gavines sota el sol que juu. Ens portaran la saloror que emana a l'amor, tota cosa prop del mar. I jo aleshores besaré ta galta i la besada ens durà el xoc de mar. Dóna'm la mà, que anirem per la riba, ven a la vora del mar, bategant. Tindrem una mida de totes les coses, només en dir-nos que ens seguim amant. Si jo fos pescador, pescaria a l'aurora. Si jo fos caçador, atraparia el sol. Si fos lladre d'amor, m'obririen les portes. Si fos bandit, millor, que vindria tot sol. Els carcellers del món no en sabrien mai l'ombra. Si fos lladre i bandit, no en sabrien el vol. Si tingués un vaixell, m'enduria les noies. Si volien tornar, deixarien llurs cors i em faria fanals per aprendre'm de nou. Diu, sento el fred de la nit i la simbomba fosca. Així
el grup d'homes joves que ara passa cantant. Sento el carro dels apis que l'empedrat recolza i els altres que l'avancen tots d'adreça al mercat. Els de casa a la cuina, prop del braser que crema, amb el gas tot encès han enllestit el gall. Ara esguardo la lluna, que m'apaga una plena. I ells recullen les plomes i ja enyoren demà. Demà, posats a taula, oblidarem els pobres, i tan pobres com som. Jesús ja serà anat, ens lligarà un moment a l'hora de les postres i després de mirar-nos arrencarà a plorar. Camaleònic damunt l'estrella del circ, encara exagla. Èxit! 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 Cloms! Equilàters! Líders romàntics! Això és sa. I en les constel·lacions de 4 barrets cònics. La terra només gira perquè jo sóc aquí. I jo sóc un pallasso que agonitza. Margot, amb el mallot i els cabells pintats roixos, sembla un ciri que crema. Només crema per mi. Només crema per mi. Davant dels 100 centaures que fan faixa a la pista daurada d'emoció. Margot ara més guarda, i en caient del través, he llegit un anunci a la pantalla. Escopiu a la closca pelada dels cretins! Escopiu a la closca pelada dels cretins! Aquest home, què diu? La música de circ és tan definitiva com no la va conèixer Richard Wagner. Tanmateix, un pompier. La sombra de les comparses en el son de les taules. Moure's i progestar-se. No existir. La vida al dinamisme. Jo protesto que això degeneri també, perquè ara el domador vol fer jocs malabars i els cavalls amb les potes. Més m'estimo l'Edison! I en Charlot, que s'han tornat bessons per tal d'entrar en sèrio a la glòria del cel, car ells són ignorants de que venim d'ahir, d'abans d'ahir, de l'altre abans d'ahir i més d'abans encara. L'esfera del rellotge a les 12 fecunda les hores que vindran, que són 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i després com nuvi. I així seré immortal, perquè d'ací ha nascut el meu jo dins